Evangeli segons Lluc, capítol 1, versets del 67 al 80. Càntic de Zacaries. Zacaries, el seu pare, ple de l'Esperit Sant, es posà a profetitzar: «Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, perquè s'ha dignat a visitar el seu poble per alliberar-lo. Ha suscitat en favor nostre un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent». És allò que havia predit per boca dels sants profetes de l'antigor, un alliberament dels nostres enemics, de les mans dels qui ens volen mal. Així ha actuat misericordiosament amb els nostres pares i s'ha recordat de la seva santa aliança, del jurament que feu al nostre pare Abraham, d'atorgar-nos la gràcia de poder-lo servir alliberats dels nostres enemics sense por, santament i amb rectitud a la seva presència durant tota la nostra vida. I tu, fill meu, esdevindràs profeta de l'Altíssim. Aniràs davant el Senyor preparant-li els camins, fent saber al poble que el Senyor el salva i li perdona els pecats. El nostre Déu, que ens estima entranyablement, farà brillar damunt nostre l'estel del Messies per il·luminar els qui viuen a l'ombra tenebrosa de la mort, per orientar els nostres passos vers la pau. El nen creixia i s'enfortia espiritualment i vivia al desert fins al dia que es va presentar públicament a Israel.